Al-Àndalus. El primer apartat que veurem avui és història de l'Àndalus, els inicis. Tot comença l'any 711, la península ibèrica està governada pels visigots, una tribu bàrbar dels que van derrotar a l'imperi romà d'Occident i que s'havia establert a la península ibèrica. El cas és que l'any 711 el regne visigòtic viu una batalla interna, una guerra civil, entre Roderic i els familiars del rei anterior. Els últims, veient que no podien a les tropes de Roderic, demanaran ajuda als musulmans del nord de l'Àfrica. Musa ibn Nusayr i el seu general Tariq van travessar l'estret de Gibraltar com mercenaris dins d'aquesta guerra. El cas és que derrotaran a les tropes de Roderic a la batalla de Guadalete, però derrotaran i decidiran no marxar. Musa i Tariq no van retornar al poder dels visigots i en només 4 anys van ocupar tota la península ibèrica. Aquesta conquesta en realitat va ser molt senzilla perquè els regnes visigots estaven desunits i no van posar resistència a les tropes molt ben ensinistrades de Tariq. L'únic territoris de la península que no van quedar ocupats van ser al nord perquè van causar més resistència a les tropes musulmanes i a més que el clima era un clima molt fred, molt sever pels musulmans que venien d'unes terres molt càlides, de fet d'un clima desèrtic. Les terres que van tenir sota el seu poder els musulmans els van anomenar Al-Àndalus, governava un emir dependent del califat de Damasc i on Còrdova era la seva capital. És a dir, era un immens territori on la península ibèrica la van anomenar Al-Àndalus i on van ubicar la seva capital a Còrdova. 1-2. Emirat independent. L'any 750 els abbàssides van aconseguir el poder i la família omeia va ser assassinada. És a dir, el califat dins n'hi ha unes revoltes internes, els omeies són assassinats, però n'hi haurà un que podrà fugir. Aquest serà el jove Abderramán i va intentar escapar al lloc més allunyat de la capital i va marxar cap a l'Àndalus. 6 anys després es proclamà emir de Còrdova en el nom d'Abderramán I i ja no havia d'obeir al califa. 1-3. El califat de Còrdova. Arribant a l'any 912, Abderramán III els primers anys sufocarà insurreccions internes i atacs cristians. Al 929 es proclamarà califa, és a dir, un territori ja independent, molt independent. A més de dirigir el govern, també era la pròpia i la màxima autoritat religiosa i tenia absolutament tots els poders. Aquest serà el primer més brillant de l'Àndalus, al segle X. L'organització política la podem definir per 3 elements molt importants. L'Egip, que era el primer ministre que auxiliava el califa en el govern, els visirs, eren una mena de ministres, i els valis, que dirigien les províncies, que dirigien les províncies i les marques. Arriben a l'any 976 i Shah II, en 11 anys, arriba al califat. Evidentment, no podia governar i el govern va quedar en mans d'un brillant general anomenat Al-Mansur. Aquest general Al-Mansur va tenir en fila, va tenir a ratlla els territoris cristians del nord que de tant en tant els anaven atacant. Al-Mansur el que va posar en pràctica va ser una tàctica de guerra anomenada ràtzies, que una ràtzia és un atac ràpid dins del territori enemic on l'objectiu era causar mals i a més robar el que poguessin. Si podien robar un botí metàl·lic, doncs un botí metàl·lic, però si calia fer esclaus, es feien esclaus. Doncs Al-Mansur va fer més de 50 ràtzies contra els territoris dels regnes cristians del nord. Fins i tot, una de molt impressionant va ser contra Barcelona. Va entrar aquí a Barcelona. 1-4. Els regnes de taifes. Al 1031 morirà Mansur i sense aquest general tan brillant es van provocar unes lluites internes i el califat es va dividir en petits regnes anomenats taifes.
Aquestes taifes dividides ja no eren tan fortes i eren molt febles davant els cristians. I els cristians van ser un continu atac, van atacar contínuament aquestes taifes. Les taifes, l'única solució que els quedava per no rebre atacs dels cristians era pagar, i pagaven un impost anomenat pàries. Arriben a l'any 1085, Toledo passa a mans cristianes, és a dir, com podem comprovar, la reconquesta dels cristians comença a anar cap al sud i cada vegada d'una manera més precipitada, més ràpida. Toledo és un punt molt estratègic dins de la península ibèrica, és al centre de la península ibèrica. Els musulmans ja estan molt atemorits, molt espantats, i demanaran ajuda als almoràvits, uns guerrers berbers del nord d'Àfrica. Avancem. Què passa aquí? Almoràvits i almohades. Els almoràvits van frenar l'avenç cristià i van unificar les taifes. Això va ser una victòria molt important pels musulmans. Però en 1147 els almoràvits van ser substituïts pels almohades, que eren encara més radicals, eren religiosament molt radicals, i aquests decidiran ja només aturar els cristians, sinó llançar una ofensiva contra els cristians, fins al punt que els cristians, tot i que eren diversos regnes cristians, que a vegades cadascú tenia els seus interessos, van decidir unir-se i plantar batalla al 1212. Tots els regnes cristians agrupats contra les tropes musulmanes encapçalades pels almohades, a la famosa batalla de les Navas de Tolosa. Només aquesta unió dels regnes cristians va possibilitar la victòria cristiana. A partir d'aquest moment ja podem dir que l'Àndalus començarà el seu declivi i desaparició. L'imperi almohade es va desintegrar i els cristians aniran de mica en mica avançant cap al sud fins a conquistar tota l'Àndalus. I l'últim punt és Al-Usis, regne nassari de Granada. Direm que és l'últim territori musulmà de la península. Va ser governat per la família dels Nassar. Era un regne molt feble, vassall de Castella, al qual havien de pagar uns tributs, unes pàries, i a més ajudar-los en cas de que Castella tingués problemes en cas de guerra, fins que l'any 1492 els reis catòlics completaran la conquesta cristiana del regne nassari de Granada i amb això es posarà fi a l'Àndalus. Moltes gràcies per la vostra atenció.